El meu jo de 10 anys li diria que aprofités molt la infantesa i la joventut, perquè jo de petita era molt bon estudiant i ser molt bon estudiant i treure molt bones notes és molt important, però no és el més important de quan ets petita, des del meu punt de vista. Doncs jo crec que aquesta pregunta té una mica de trampa, perquè de fet penso que hi ha moltes dones a la ciència, eh? Jo tinc moltes companyes i sempre he tingut moltes companyes al llarg de la meva carrera. Hi ha dones fent investigació, fent suport a la recerca, tècniques de laboratori, o sigui, hi ha un munt de dones a la ciència. El que no hi ha és presència de dones a posicions de visibilitat i d'autoritat, i aquest jo crec que és el problema. A Espanya específicament la carrera d'investigadora és molt precària, hi ha molt poca estabilitat, i jo crec que això afecta molt i normalment afecta més a les dones que als homes. També em fan pensar sobretot en tot el talent que hem perdut al llarg de la història, per totes les dones que es podrien haver dedicat a la ciència i no van poder, o no les van deixar, i m'imagino tots els, no, invents, descobriments, coneixements que tindríem ara gràcies a elles i que hem perdut. Això va ser una pèrdua per tots, però això ara crec que és el moment de recuperar el temps perdut.